Bon dia. Tot el temps tinc una mica de vergonya perquè no tinc molta confiança en mi mateix. Doncs tinc molt clar que no sóc massa lliure i tinc que fer coses que no m'agraden i em fan molt mal. El més important és que sóc lliure intel·lectualment, culturalment per vosaltres, per molta gent diferent dels països catalans. I això és tot el que puc dir. Soc molt més feliç tot sol, amb les dones, amb amics. Això és el que jo volia dir avui que és el avui el 22 de març de 2017. Això és tot, i no és un diàleg perfecte, escriu, no, és improvisació. I ahir, quan vaig anar al llit, vaig pensar això, que no puc oblidar. Disculpeu-me per la meva mala llengua. Petons, atenció a vosaltres també, d'acord? Petons.